divendres al matí és el torn dels més petits, el Màquet, que remenitza la festa amb una plaça de l'església a gom a gom per veure els seus divertits trucs. Divendres al matí, la plaça de l'església es va omplir de màgia gràcies al Mac Edgar. El deixeble del ja televisiu Mac Larry va fer somiar per un instant a petits i grans amb els seus trucs. El Mac Edgar i el seu ajudant van omplir l'escenari de caixes, barrets, foc i misteri que van deixar amb la boca oberta els cardedeuencs que estaven a la plaça. Combinant els trucs més tradicionals amb tocs innovadors, el Mac Edgar es va saber posar la butxaca al públic assistent a la plaça de l'Església i va demostrar que els mags mai passaran de moda. I és que la festa major és el millor moment per fer sortir el nen petit que tots portem a dins. El Garito també ha pensat en els més petits. Per això, al matí de divendres, malabaristes, ballarines i funambulistes amb cos de drap s'han deixat veure a la plaça del Garito. Aquests titelles, portats per la companyia Jordi Ragot, han deixat bocabadats els més petits, i és que el titellaire els feia moure i actuar amb gràcia, simulant equilibris entre maliadures i balls. Així podríem dir que, tot i que arran de terra, el Garitet va resultar ser un espectacle de circ de petit format on fins i tot els pares hi han disfrutat d'allò més. La Festa Major de Cardedeu no és només espectacles. Els més atrevits es poden acostar al taller de malabars de Vilriu per saber què se sent el circ durant un dia. Divendres a la tarda, el circ es va instal·lar a la plaça Anselm Claver de Cardedeu. Els que passaven pel recinte van poder disfrutar del taller de circ Vilriu i provar què se sent el circ durant un dia. Pallassos, bicicletes d'una roda, diàbolos o les xanques van posar a prova les habilitats dels cardedeuencs que, amb certes dificultats, passaven pels diversos tallers preparats a la plaça. Els més presumits es van poder pintar la cara de papallones, de gat o d'autèntics pallassos. El circ, però, no només és cosa de petits i divendres va quedar demostrat. Molts pares i avis van aprofitar l'ocasió per a recordar la seva infància. El taller de circ Viu i Riu va fer reviure a Cardedeu la màgia del circ. Tot a punt perquè comenci la baixada de carros 2010 aquí al Parc de la Serreta. Aquest any seran 5 els participants que s'hi jugaran la pell. Al cim de la Serreta, 5 grups de joves inconscients escalfen motors per la prova més arriscada de la Festa Major. És la baixada de carros que aquest any arribava a la quarta edició. Els pilots es preparaven a consciència per fer explotar la competició més sonada de la festa. Compte enrere i avall. La destresa de conduir un carromòbil com aquest per aquesta baixada de la Serreta s'hi sumava també la punteria. Mitja dotzena d'ous per enclastar contra les dianes. Aquest any hi va haver de tot. Autèntiques bales, com els guanyadors en la categoria de velocitat, els Pitufos Team, que van tardar només 16 segons en completar el recorregut, un autèntic rècord per la prova. N'hi va haver que s'ho prenien amb més calma i arribaven amb suavitat a la meta. D'altres van tenir alguns problemes d'agilitat. Tampoc van faltar-hi els tradicionals carrets de la compra que any rere any perfeccionen la seva habilitat. I d'altres que van confondre el públic amb dianes, no sabem si a propòsit o no. La qüestió és que durant una hora llarga el públic que omplia els voltants de la baixada va poder gaudir de les cabrioles, enclastades i situacions recambolesques que, com cada any, protagonitzen la baixada de carros de la Festa Major. El premi a la caiguda més graciosa va recaure als borregos de foc i el premi al carro més original a l'equip dinamita. El circ és un dels espectacles que no pot faltar a la programació del Garito. Aquesta tarda hem pogut gaudir de l'espectacle de la companyia Paquí Pallà. Shake, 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 aquest és el títol de l'obra interpretada pels dos equilibristes, Noemi Díaz i Adrià Mascarell. Amb un quadre com a base de l'espectacle ens mostren equilibris de tota mena. El teatre és una part fonamental del show, així com les músiques i els balls realitzats en el quadre que presidia el pàrquing de sorra. Els dos tenim orígens diferents en el món del circ,
Ella va començar fent mans a mans, porters acrobàtics, jo vaig començar fent màstil, i acabat de l'escola que vam fer a França. I a Barcelona. I a Barcelona, prèviament. Vam decidir, perquè bueno, a la segona escola francesa ens vam conèixer més en profunditat, i allà vam decidir aprofundir el tema, i allà vam decidir, hòstia, volem tenir ganes de treballar junts. I per això, per fer aquesta tècnica d'aquí dalt, del quadro, vam decidir anar a Brussel·les a viure, perquè hi ha un professor rus que és molt bo, que és molt, molt nomenat, de molta nomenada. Bueno, y porque queríamos aprender una técnica nueva, es decir, habíamos hecho dos escuelas y habíamos aprendido técnicas diferentes, ¿no? Y queríamos hacer una técnica nueva los dos juntos. La companyia va néixer el 2008 i els seus artistes han intentat des dels inicis lligar les tècniques del quadre aeri, el màstil xinès i el portés acrobàtic, tot això barrejat amb el teatre. Un espectacle que va reunir un nombrós públic i que com a bon espectacle de circ i equilibris va fer riure el públic assistent. La recerca constant de l'humor, la interacció amb l'espectador i els reptes que suposen la fusió del circ i el teatre burlesc són els aspectes que defineixen l'espectacle Shake, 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 un espectacle que ha viatjat per l'estat espanyol, França, Bèlgica, Suïssa i Alemanya. I més espectacles acrobàcies. El Garito ens porta Lost to Play. Un espectacle basat en humor i equilibrisme, amb diàlegs inexistents i el mim com a forma de llenguatge entre els quatre gimnastes. Així podríem definir el show Comeback, un espectacle fresc i divertit que va fer riure el nombrós públic assistent. La plaça de l'Església va quedar plena per veure un nou i excitant capítol de la història del circ. Després de molt de temps, quatre gimnastes es tornen a posar davant del públic i ho fan amb totes les seves forces i ganes. Els quatre integrants del grup són gimnastes àgils, forts i de qualitat. Bé, potser no tots, i és que una de les integrants acaba sent el contrapunt còmic de l'espectacle. No hi ha cap equilibrisme que li surti bé i la resta del grup l'acaba deixant de banda. Amb aquesta peculiar relació entre ells, va fer esclatar el riure dels cardedeuencs en nombroses ocasions. Salts, volteretes i tota mena d'equilibrismes van servir per fer gaudir d'una hora de bon circ.